l'Ajuntament d'Ontinyent i junta a Tebal, sabeu que ja vam començar a treballar conjuntament, en primer lloc mitjançant un conveni per tal de ficar en marxa el clúster del tèxtil d'Ontinyent, un conveni amb 300.000 euros en una bianualitat, en dos anys per tant. Per a este any vam signar un conveni de 60.000 euros, mitjançant el qual el que es pretén és sobretot donar l'oportunitat d'anar indagant en nous mercats, d'anar obrint, per tant, noves portes, de manera que aquelles empreses d'Ontinyent que puguen tindre interès en dedicar-se a teixits més tecnològics, a processos més innovadors, de major qualitat afegida, puguen, entre altres coses, tindre una fira de prospecció, un viatge de prospecció, com el que avui estem celebrant, junt a 10 empreses de la ciutat, per a conèixer, per una banda, la fira del que és el producte textil de tècnic, no? O tecnològic, el d'innovació, i per altra banda també tota la maquinària que d'alguna forma permet tots aquests processos més innovadors i que, com dia, doten d'una major qualitat al producte. Per tant, a través d'aquest viatge el que pretenem és que l'empresariat de la ciutat pugui conèixer de primera mà què nous mercats poden obrir-se, quines noves tecnologies poden utilitzar-se, què nous tèxtils, què nous, diguem, matèries primeres estan en aquest moment en el mercat. Bueno, el conveni és molt important, com es va demostrar la pandèmia, va ajudar a la reconversió d'una part del sector, a crear una nova divisió sanitària que està ahí i que va fer competitius a les empreses per a fer aquest tipus de productes, no només això, sinó que es va generar una indústria de maquinària al respecte. El conveni del clúster del tèxtil d'Ontinyent el que ha ajudat sobretot és a dotar econòmicament, diguem, quatre grans eixos. En primer lloc, el que és l'assessorament a les empreses, la creació d'una oficina tècnica en Ateval per a aquelles empreses de la ciutat que vulguin interessar-se per nous nichos de negoci i, en aquest cas, per nichos de negoci tecnològics, innovadors, etc. Per altra part, per a continuar implementant la formació tant dels treballadors i treballadors com dels empresaris en aquesta mateixa matèria. En tercer lloc, una de les qüestions en les quals també incidís este conveni és precisament en la consecució de certificacions i d'homologacions que permeten obrir a tres mercats i, en quart lloc, en este cas la prospecció, la visita de prospecció que, junt a la missió comercial de 10 empreses de la ciutat, estem realitzant a Frankfurt en aquests moments.